Glòria, que és que ja no te'n recordes? I que t'ha donat sempre les menges i ha ficat en llit. Des que tenia 7 anys, que estic al teu costat, i hi seguiré estant, encara que tu potser ja no me necessites. Va, doncs ves, ja s'ha entès. A més, tu és diferent. Tens per... El meu pare és molt bé. Ai, no, Bernat. Mira, tu no entens. Ja saps que jo no vaig néixer a Barcelona. Fa 7 anys. Jo era una dona feliç, amb el meu marit i els meus fills. A Xàtiva, una població menuda, entre València i Alacant. El 3 de maig del 1707, les tropes filibistes van encerclar la població, com ara, que estan encerclant Barcelona. El 24 de maig se va acordar la rendició. Els nostres milícies, els miquelets i uns anglesos que ens ajudaven, se van retirar al castell. I la gent civil, entre els que estàvem a la família, vam tornar a casa. I llavors ens van atacar. Van entrar a casa, van matar el meu marit i els meus fills. I a mi em van fer mal, molt de mal. I me van deixar per mort. Van encendre ma casa, la d'Eloi, les cases del barri, totes les cases del poble. Vaig arrossegar-me entre les flames, amb 2 ganivetades que em sagnaven com una font. Vaig arrastrar-me pels batons. Se'm van encendre la roba i els cabells i me vaig deixar rodolar sobre unes roques d'un torrent. Sota pastelins i carrets que passaven i me van ajudar. Els borbònics van assolar el meu poble. El poble on jo havia nascut, on havia fet la comunió, on m'havia casat i on havia tingut els meus fills. I no contents amb això, i perquè no quedés ni el record, li van canviar el nom de Xàtiva i li van posar Nueva Colònia de Sant Felip. Radió! Després vaig venir cap a Barcelona i la família d'en Nicolau me va ajudar i va fer que ton pare no donés feina. Ton pare a mi, amb tot el que jo havia passat. De veritat, no. Un home així no pot ser cap traïdor. L'única cosa que vol és protegir-nos. Però, llavors, si tothom marxa com nosaltres, faran el mateix que el teu poble. No ens ho faran això nosaltres, Bernat. Per què? Mira, es pensaven que ens rendiríem el primer dia i no ho vam fer. Es pensaven que entrarien a la ciutat en una setmana o 2. Han passat 7 mesos i encara no ho han aconseguit. Encara ens costarà més dies, més setmanes i mesos. I a mi protegir Barcelona? Què vols que es faci? Pensa que quan em dumin el meu trabú, és que no deixaré cap purgó que vegi. I per què no puc quedar amb tu, Feliu? Té, a Badalona estarem envoltats de filibistes. La teva família necessita més que mai que la protegeixis. Malgrat això sempre no hi ha prou de la pell. Et donarà confiança i et protegirà. Però el millor ho pots fer servir quan no tinguis cap altra opció, Quan em tinguis de la meva poc i em vegis en cavatge. Però més, si no tinguis el meu remei, serà molt evident. I amb què ens escurarà les patents, després de m'estar a davant? Ja no ho tinc de davant i la botiga de davant de Barcelona ja no n'hi ha. Així que no em farà falta. Per cert, ja tinc una endevinalla de la tabarrera. És que mira l'entendràs. Jo t'ho vaig dir. A veure, els 3 diners que es queden a la tabarrera formen part dels 27 que ja li hem pagat. Per tant, només en falten 3 quan arriba a 30. Els diners que els tornen a la tabarrera. Molt bé, me'n vaig canviar de mai. Doncs a veure si m'endevines aquesta quan tornis de Badalona. Com faries 5 rangleres de 4 soldats amb només 10 per veus?
Adéu, soldats! És impossible. I tant que és possible. Vés rumiant.